Ala, vinga, que ve Nadal i la tradició diu que toca menjar porcella. I aquí tenim un excel·lent producte, raça, mamelló. Una porcelleta negra, creuada, feixada, una porcella on si mos hi costam a les costelles veiem aquest greix infiltrat. No greix per de fora, perquè una mala porcella tindrà molt de greix entre la pell i la carn. I a més, producte local. Com ho sabem? Perquè aquest animaló, com veus, té tota la sang aquí ben vermella. Això implica que ha passat molt poc temps des del seu sacrifici a la greixonera. Per tant, bon producte per fer una recepta senzillíssima, de tota la vida, la porcella rostida de sa padrina. Anem a fer bocins. Hi ha gent que prefereix fer-la sencera. A mi m'agrada bocins perquè crec que la cocció és més ajustada. I a més, no m'agraden les porcelles excessivament petites. Aquí la tradició demanava no aquestes porcelles tan de llet, sinó aquestes porcelles. Aquesta porcella deu fer sencera uns 7 quilos de canal, això vol dir que aquí tenim 3 quilos i mig de porcella, perfectament 8-10 persones en poden menjar. Llevam els potons, hi poden anar rostit, però a mi precisament crec que és l'únic bocí que no hi sol posar, perquè queda molt sec i poca cosa. La resta l'aprofitarem tot. Sempre m'agrada tallar de la banda de dins cap a de fora, d'aquesta manera mos asseguram que totes les tallades tenen pell cruixents. Començam fent bocins grossos i després els farem més petits. Un pic que llevem el braç, llevant la cuixa també. Aquest és el bocí que me solc guardar. Un bocinet de panxeta de porcella, per dos motius. Primer de tot perquè les costelletes me queden més arregladetes. Segon, perquè no sol quedar molt bé rostit. I tercer, perquè això queda petit dins un arrosset on sofregites, brutal. Les costelles, el bocí i a la gent li sol agradar més. Ara anem a trossejar les costelles de damunt del braç. I aquí un bocí que molta gent desprecia i que per mi és el millor de la porcella, el cap. El farem dos bocins, un la part de l'orella i l'altre la part de la galta, la part més carnosa de totes. I ara anem a trempar, a adobar. Aquest procés tradicionalment s'ha fet 8 hores abans. La veritat és que millora, però tampoc passa res perquè són bocins petits i si ho feim bé també li basta anar-hi directe. Sal, prova bo. I amb això de la porcella sí que som un clàssic. No hi poso herbes, perquè crec que el principal ja ho tenim. Tenim una molt bona qualitat de carn. M'agrada posar-hi un ratxet de vinagre i un rajolí d'oli, just per impermeabilitzar un poc. Ara duim la porcella a l'espà. Ara la massatjam i ja li anem donant la volta, a fi que totes les talladetes agafin tots els gusts i a la vegada mos quedin en la pell cap a damunt. Abans d'anar a rostidora, a mi m'agrada afegir-li una miqueta d'aigua, només perquè no se sequi. Si en tenim de més, el llevarem i mos servirà per confitar aquest patató. Ja només mos queda la tradició pura i dura de Nadal. Saïm, acabat de fer de les matances, i li posam una mica damunt cada tagadeta. Això quan comenci a coure se fon i li dona aquest gust intens que té el saïm. Ara hem d'anar a forn. Ara la tindrem una hora a 175 graus. I si la porcella és tradicional, el patató també ho és. Hi ha gent que li agrada el cantonet fregit. Jo trobo que el dia per Nadal, si mos podem llevar un pot de fregits, no mos feim bé, perquè darrere hi vendrà el torro i anem ben sobrats. Aigua freda, patató. Si no tenim patató, això mateix ho podem fer amb patates grosses i després pelades i els atallam a bocins. Ara, sal a voler. S'ha de bullir amb bastanta sal. Una cabeça d'alls per endins i 2 fuetes de llorer. Pim-pam. I foc. I d'aquí 20 minutets mos veiem. Aquí tenim aquesta porcella que ha passat una hora. Com veus, la pell ja comença a voler-se forta, però encara li falta aquí el punx. Però el més important és que aquest líquid que tenim s'ha convertit en un brou intens i sobretot que ens ha permès que la carn se vegi super sucosa, no aquesta porcella que està resseca, que hem passat de la corna a la carn, se revela. I ara aquest suc li llevam, perquè ara sí que volem, els darrers 25 minuts sí que volem una cocció seca, de porcella rostida. I aquí tenim
tot aquest brou, tota aquesta essència que s'evaporarà amb aquests 25 minuts que li falten a aquesta porcella. Mentre farem el patató, farem els xampinyons, farem un enciam, tasca senyada. Ara seguim, anem a confitar aquest patató. El primer tot que faig és posar aquest suquet a la pella, perquè redueixi el suquet que ha entrat de la porcella i mentre pelam el patató. I ara, aquestes patatetes pelades se'n van aquí. Que elles mateixes vagin eixugant aquest líquid fins que només quedi just per sofregir. Mentre farem els xampinyons i un enciamet de menjar verd. I primer començarem amb aquesta cebeta morada i una mica de ràbec, que l'envinagrarem un poquet. De fet, serà un poc extrem de tot l'enciam. Ha de ser un ràbec dolç, amb pell. A part que hi té el gust, un poquet secó, també ens ajudarà a tenyir una mica el conjunt i donar un toc diferent. Un puntet de sal, una mica de prova poc, perquè aquest ràbec és coventet, una goteta de vinagre, el que mos quedi baix no l'utilitzarem, i un raig d'oli. Anem ara a fer una picadeta per posar els xampinyons. Pell de llimona, all moraduix i una mica de suc de llimona. Ara dos alls i ara fueta d'orenga o de moraduix, el que tinguem a casa. El patató està, li posam una miqueta de julivert fresc i ja el deixam aquí, esperar la porcella. Ara trossejarem els xampinyons i els hi donarem res, dues voltetes, només perquè agafin gust. Xampinyons molt bo de coure. Aquestes patatetes me miren, me diuen, mentre estem. Oh. No sé si podré esperar la porcella. Va, cor bona. Allò, xampinyonets per endins, pella ben calenta. Aquí tenim la nostra picada. Li posarem una mica de suc de llimona. Veus aquest moment en què comencen a tornar vermosos, però encara mantenen forma que de dins encara tenim blanc? Aquest és el moment de ja posar-hi la picada. Dues voltes i bones festes! I ara enciamet, ben tenre i trempat a lo darrer. Ara hi posarem la cebeta, un altre gust i una altra textura dins els enciams. Nomatiguetes de cirerol i ara hi anem en el ràbec, aquest punt cruixentet, una mica de la vinagreta aquesta que hem trempat, una mica de julivert, encara més frescor. Alidò, porcelleta rostida, eixuta i sobretot ben cruixent, que és com ha de ser. Anem a emplatar-la, mireu això com se desfà, mireu aquesta carneta, això és increïble. Menjar de tota la vida. Ui, la cua, això sí que m'agrada, jo. El braç, per mi, bona teada també, l'espatlla, la galteta i un poc aquí les reines, les costelles. Per mi és el millor. Soreta. I aquesta porcella rostida casarà perfecta amb un vinagre ecològic, aquest plat llevant de celler Can Coleto de Petra, un vi monovarietal de Cabernet Sauvignon, que ha tingut una llarga criança en bota i que, per tant, té una intensitat molt equilibrada, perfecta per una porcella rostida. I diuen que qui escalda és el primer que tasta. Salut! La setmana que ve hi tornarem a ser amb vosaltres. Bon profit i salut!